romànic. Castellà romànic. I també escriu en català, el qual crec que està força bé. Ens ha demanat que el representi. Ens ha demanat que el representéssim i intentaré honorar-lo. La gènesi del foc, imaginada per un cop de llàgrimes venint de lluny. M'assec mirant les flames dins la meva mà. Aquesta llum distanciada que m'encega tant, jo ploro imaginant la violència formidable d'un estel. Enyoro la semblança del matí que em deixa sense respirar. Respiro paraules que apareguen abans que la llengua a la qual pertanyen existís. Obro les mans per tocar-les delicadesament. És l'olor del temps passat que vaig manllevar la vida. Som molt curtets. De la vida m'ensenyes el camí, doncs, m'aixeco i caic, com la fluïdesa de l'aigua alterant en cada moment, i els meus passos s'esvaeixen. Se m'esvaeix la creença, però tu saps que ets l'únic que tinc. Tinc l'alè misteriós. Ningú no se m'acosta. Ningú no em toca. Ningú. Jo tinc l'alè misteriós. Una bufetada per als meus miradors. Un alè tancat per anys, per dècades, per segles. És l'alè antic. Antic mirall, t'envejo per les històries que vas veure. Ja per acabar, que m'havia agafat molts, però... És un que ell titula Danubi, fa referència al riu, no? El riu Danubi brilla fort. Un mercader amb vells naus, mandrosament, les aigües corren, estic passant de sobrevol. Les carreteres porten llum. Els convidats del pròxim vespre s'aixeca un esbar d'ocells. Dibuixa mans i dits al cel que acaricien el fullatge. Un bosc perdut al mar urbà. Llums i en cases per la nit. El meu alè curiós s'atura. Si visc en lloc un dia lluny, la mil·lenària ciutat a dins es quedarà.